Al nostre voltant estan produint-se contínuament fenòmens relacionats amb les forces. La força és la interacció entre dos o més cossos i que produeix moviment o produeix deformació. La força és una magnitud que té caràcter vectorial. El caràcter vectorial significa que té un punt d'aplicació, una direcció i un sentit. On és el mateix que jo intenti alçar una caixa, estic fent una força aplicada cap a dalt, o que jo apreti una força cap a baix. El resultat no és el mateix. Anem a estudiar el principi d'inèrcia amb aquest exemple. Tenim una xiqueta que va en bicicleta per camp amb una massa de 50 quilos. En un moment determinat està parada, no tenim velocitat i tampoc tenim cap força, no està pedalejant. Aleshores, si no té forces que actuen sobre aquest cos, el primer principi de la dinàmica, que és el principi d'inèrcia, la xiqueta romandrà en repòs fins que tinguem alguna força resultant. Si ara apliquem aquesta força, una força de 20 newtons cap a la dreta, doncs el resultat serà que la xiqueta començarà a menjar-se. Segona llei de Newton, el principi fonamental de la dinàmica, que ens diu que el sumatori de forces que actuen sobre un cos és igual a la massa per l'acceleració que adquirirà aquest cos. O dir d'alguna manera, la força resultant serà igual a la massa per l'acceleració. En aquest cas, tenim una xiqueta a la qual estem aplicant una força de 20 newtons. Quina serà l'acceleració que agafarà? Doncs bé, el que hem de fer és, d'aquí, d'aquesta equació, substituir. Hem de calcular l'acceleració. Per tant, l'acceleració serà igual a la força resultant partit per la massa. I si substituïm dades, l'acceleració serà igual a 20 newtons partit per 50 quilos. Així l'acceleració resulta de 0,4 metres per segon quadrat. Què passarà ara si aquesta xiqueta, que ja té una força de 20 newtons, apliquem una altra força en la mateixa direcció i sentit, però ara de 10 newtons? Recordem la segona llei de Newton, o el principi fonamental de la dinàmica, que diu que el sumatori de forces ha de ser igual a la massa per l'acceleració del sistema. Quines forces tenim? Doncs aquí tenim una força 1 i aquí tenim una força 2. Aleshores el que haurem de fer serà sumar les dues forces. Força 1 més força 2 igual a la massa per l'acceleració del sistema. Doncs en aquest cas, si volem calcular l'acceleració, haurem de despejar d'aquí. L'acceleració serà igual a la força 1 més la força 2 partit per la massa. I així l'acceleració quedarà 20 newtons més 10 newtons partit per 50 quilos. L'acceleració serà igual a 0,6 metres per segon quadrat. En aquest cas l'acceleració és superior al cas anterior. En el cas anterior hem vist que l'acceleració era de 0,4 metres per segon quadrat. Un altre cas és aquest en el qual nosaltres tenim la xiqueta amb la seva força de 20 newtons, però ara anem a suposar que el vent, està començant a bufar el vent, i el vent fa una força contrària al moviment de 20 newtons. Doncs en aquest cas tornem a aplicar el segon principi de la dinàmica, que diu que el sumatori de forces ha de ser igual a la massa per l'acceleració, però en aquest cas esta força d'aquí és positiva, segons nosaltres tenim dibuixat el sistema, va cap a la dreta, i esta força d'aquí serà negativa perquè va cap a l'esquerra. A la qual cosa tindrem, si a això li anem força 1 i a això li anem
força 2, tindrem que força 1 menys força 2 ha de ser igual a la massa per l'acceleració. En aquest cas, si nosaltres calculem, serà l'acceleració igual a la força 1 menys la força 2 partit per la massa, i si substituïm, l'acceleració quedarà 20 positius menys 20 partit per 50. I l'acceleració serà 0 partit per 50. L'acceleració serà igual a 0 metres partint per segon quadrat. És a dir, que la jaqueta, en aquest cas, no es mourà. L'acceleració del sistema serà 0.